I acabem els esports amb un apunt de pàdel, perquè la reusenca Ariana Sánchez i Paula José María han caigut en les semifinals de l'Open de la Rioja, Argentina. La parella número 3 del rànquing, Bea González i Marta Ortega, han donat la sorpresa eliminant les màximes aspirants a aconseguir el títol, amb un 6 a 4 i un 7 a 5. Aquesta setmana el binomi català-extremeny buscarà de redimir-se en l'Open de Xile.